carretilla que és per l'agricultura, per la nostra esquena. És molt important cuidar la nostra esquena, ja que les caixes pesen força. Així que avui procurarem no fer publicitat, sinó ensenyar altres sistemes de càrrega i descàrrega que ens cuiden la salut. Així que, endavant, intro, cap al vídeo. Benvinguts al meu de la comarca, canal dedicat a l'agricultura i amb un futur poder amb altres coses. Si us agraden els vídeos, fiqueu like i, si podeu, inscriu-vos al canal. Enganais a un altre vídeo. Aquí tenim la carretilla d'agricultura. A les nostres terres no és molt habitual veure-la, ja que està importada d'Europa de l'Est. Aquí a Espanya se'n ven, n'hi ha de diferents marques, diferents tipus i diferents preus. Se pot trobar des d'uns 600 euros fins a 1.200. Aquestes serien amb força manual. N'hi ha amb bateries que ja es tractarien d'uns 1.200 a fins a 3.000 euros. Tot depèn del que vulguem. Aquesta seria de les més econòmiques que he pogut trobar. Ara us ensenyaré com poder carregar caixes i descarregar. Com que no estem a camp i estem a l'hivern i les caixes estem lluny, hem carregat les armes en sacs de pèl·let. Hem introduït 30 quilos de pèl·let a cada arma amb la seva alça. 30 de les caixes se'n va uns 50 quilos. Així que ara carregarem el primer pis. El meu sistema seria primer carregar el pis de baix i després ficaríem les caixes de sota, que les faríem lliscar. També podríem carregar el pis de baix, arrossegar-les fins al fondo, pujant dos i amb el carro pujar-les. Així que enganxem les caixes. Tanque, baixa palanca, no m'ha res també. És molt important apretar fort de bon principi. Llavors, la palanca aquesta acaba d'apretar. Ara. Ja la tindríem carregada. També es pot aprofitar per treballs exteriors, per alçar l'alça. Com que hi ha els ferros de sota, aquests ferros fa que no volquin vant. I si volguéssim treballar per alçar les alces, també ho podríem fer. Sabem que l'alça ara mateix no té pes, perquè hi ha el pellet, però podríem aixecar amunt i per personal que pateix de l'esquena podria treballar correctament. Podríem treballar amb el cos de cria i apartar l'alça i treballar. Baixem. L'únic que ara el pellet es molestarà. Coses del directe. Tornarem a introduir el pellet a dins per tindre el pes. Com que el meu remolc és força alt, em trobo que moltes vegades no arribo aquí dalt. A camp, segons on aparco, si fa baixada així, puc arribar. Així que ara ficaré una mica d'alça per poder arribar a la part de dalt. I així també veurem com, amb un esgraó bastant important, també es pot treballar.
vegada que s'ha omplert el sostre de baix, podria pujar les caixes del segon sostre i arrossegar-les, que no és el mateix arrossegar que alçar-les. Això seria el mètode de càrrega i el mètode de descàrrega. La cosa és que hem d'apretar sempre, una vegada apretat, baixar aquesta palanca que bloqueixi aquesta part d'aquí. I ja veieu que amb molt poca cosa aixeca unes caixes Lastron amb 30 quilos a dins de pelles. Estem parlant d'uns 50 i pico quilos, sense cap mena de problema. Efectuarem la descàrrega. Podem deixar tranquil·lament aquí seria la presentació de la carretilla nostra, que per finalitzar podríem dir que podríem agafar caixes fins a 1 metre i el mínim. De metro a 38. Crec que és força important. També podríem treballar per la part davantera per alçar el post de cria i napes treballar per la part de darrere. Les pues de la part de baix que aguanten que no volquin, si és un moment de càrrega, descàrrega i si volen traure, se poden traure. Hi ha dos foradets que hi ha dos torpillos. En aquest moment no hi són, poden traure, s'aguanta a la verticalitat, però no ho podrem carregar i deixar-ho. I aquí seria el més important. Jo per ara estic força content i me l'he agafat per la salut. Si us ha agradat el vídeo, fiqueu like i si voleu veure més vídeos, cliqueu aquí i si ens voleu seguir, a baix, aquí. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i a un altre vídeo.